Presentem a les 52 edicions de la Fira del Llibre de València. Ben ballat, el volum 4 de tallers de cultura popular valenciana que ha publicat Edició 95 i ho fem en el seu autor, en Francesc Sánchez Sánchez. Francesc, benvingut. Hola, anem a ballar, no? Anem a ballar, clar. Anem a ballar, ben ballat. Sí. Ben ballat. Què trobem en aquest volum 4? Bueno, pues ben ballat és una eina, sobretot per a les instituts i les escoles, que el que vol és apropar el ball folk a tothom. Aleshores, el que se'm va correr fer va ser primer fer unes explicacions dels balls més populars que tenim i dels balls que més s'acostumen a ballar a les places de ball folk, després la partitura dels balls en les lletres i un DVD en el que s'expliquen tots els balls, estan els balls complets, els passos explicats un per un i el que i això, i els passos que tenen una xicoteta dificultat, doncs pas a pas explicat. I això és bàsicament. Hi ha un àudio que està enregistrat pels músics de Rascanya, el grup de música folk, i han participat també gent com el Pep Jimeno Botifarra, Miquel Chil, Eva Denia, Toni Guzmán, i un poc, doncs, això és la idea, és la base. Fent camí, fent ball. Fent camí, fent ball. El llibre està estructurat d'una manera molt especial perquè consta d'unes fitxes, anem a ensenyar-les, i així. I facilita també molt la tasca a l'escola i al mestre, no? I sobretot al currículum, perquè ahí tenim des de els objectius en educació artística, en coneixement del medi, en educació física, en música, i després així tenim presentant els instruments. Sí, un poquet el que hem volgut era posar-li fàcil als mestres que tingueren, en primer lloc, la tranquil·litat de que el que estàvem fent és una cosa que eixen els currículums, siga la llei que siga d'educació, que és algo que està molt present i que té unes qualitats molt bones, que a banda de ser cultura, a banda, pues, afavoreix la integració dels alumnes nouvinguts, les relacions entre tots els membres de la comunitat educativa i, bueno, que és algo que tenim molt a prop i que podem gastar. I també conservar el nostre patrimoni material. I que és algo que cal que els alumnes coneguen també per a conservar i per a utilitzar, sobretot. Perquè moltes vegades la conservació està feta perquè ja n'hi ha moltes coses també registrades i gravades, però el que falta potser siga utilitzar-lo, que és el que cal, no? Sí, ja tenim la partitura i així tenim, per exemple, ja els passos, sí. Les figures... Hem procurat que els balls siguin balls que es ballen en qualsevol concert de música folk del País Valencià. Per tant, uno va a veure un concert de Rascanya, de Urbalia Rurana, de Tres Fan Ball, de Notes Soltes, de Germans Cavaller, i va trobar estos balls. Per tant, va poder participar, va identificar de seguida quin és el ball que s'està fent i va poder llançar-se a la plaça a disfrutar. Lo que ha de fer és perdre la vergonya, no? I Eise, parlant en Dolors, l'editora, un poc això era la seva, també, la seva idea, que es perguera la vergonya de la gent que potser es queda mirant, que veus que estan desitjant d'anar a ballar i que no ballen. Això un poc ve a dir que qualsevol persona pot ballar, que com s'ha fet tradicionalment hi hauria experts balladors, altres que no tant, i uns aprenen dels altres, tu vas copiant, vas... Sí, però no tots els balls tradicionals valencians són igual, no és igual un bolero, no, eh? Clar, efectivament. Només, un bolero, un bolero és un ball d'escola en el qual antigament pues, estaven els mestres boleros que ensenyaven, era, diguem-ne, una cosa més d'escola i més reglada. Però no obstant això també, vull dir, després n'hi ha una popularització dels balls o venen d'una arrel popular i nosaltres procurem quedar-se en aquesta arrel popular més que en ensenyar balls molt ornamentats i molt complicats, sinó en que qualsevol persona en 5 minuts o en 6 minuts, quan fem els concerts de música folk, aprenga a ballar, o que per a mi se defenga. També repertori tradicional valencià, però també repertori, gran repertori europeu popularitzat, sí, en el segle XIX, com el vals, com el vals, efectivament, com el cercle circassià, que és molt recent, ens arriba en 1970-80,
però que avui en dia en totes les places n'hi ha un cercle circassià, una Chapeloise o un ball del Roble, per exemple, o coses així, que fan, són balls, diguem-ne, col·lectius que afavoreixen molt eixa que qualsevol se llança a ballar, perquè realment és comptar quatre passos amunt, quatre avall, no requereix un estil ni una preparació molt prèvia, molt important, no? Una publicació pensada en l'escola, però què diuen els docents? Què vos diuen? Bueno, quines crítiques rebeu? Doncs, de moment tot és bon, a veure quan es posen en marxa, però bueno, era un llibre molt esperat perquè hem estat temps per a acabar-lo i, de fet, pues, la presentació que ha sigut ara a la Fira del Llibre estava a la sala plena entre setmana perquè era un llibre que molts mestres tenien ganes de tindre les seves mans. Han participat molts mestres també, perquè també volia dir que no és un llibre... Són balladors els mestres? Els mestres... Poc. És igual que passa moltes vegades, no? Que en el currículum d'educació física, d'això, està tot i queda un poquet ahí, alguns se llancen, però molts no. De tota manera, així n'hi ha molts mestres que són balladors i que han participat. Per exemple, la persona que és en la portada, que és en Pardo Domènech, que és mestra, balladora, activista del ball, i hi havia molta gent que va vindre amb moltes ganes. Tallers de Cultura Popular Valenciana, ben ballat, volum 4, publicat per Edicions 96. Francesc Sánchez, ha estat un plaer parlar amb tu i sobretot felicitar-vos per la gran tasca que feu de difusió del nostre patrimoni immaterial dels valencians. Molta sort en ben ballat i bueno, ara nosaltres ben ballat, nosaltres ben parlat. Moltes gràcies.